El Parlament celebrarà demà 5 plenàries extraordinàries de forma ininterrompuda per tal d'aprovar, entre altres lleis, la norma nova del govern que regularà l'activitat d'un executiu en funcions o l'agrària, que farà possible les agroestades. L'oposició assegura que s'aprova sense el concert del sector. Els partits del pacte es mostren satisfets perquè diuen que beneficiarà el món de la pagesia. En cap cas podem xerrar d'una llei que passa per damunt dels interessos dels països, ans al contrari. Lletreros de que mos volen ajudar en poden penjar molts, però ajudes de lo que diuen els lletreros no arriba res. En absoluto se ajusta a las necesidades de este sector, del sector agrario. Entenem que és un avanç i que és una primera passa en la que entenem que mos hem involucrat intensament. Va en contra dels pagesos, dels petits pagesos, sobretot. Una llei que intenta fomentar més el folclore que l'agricultura. Prioritza l'agricultura en detriment de l'urbanisme, ajuda a professionalitzar el que són els verdaders pagesos.